i conyac. Un ratxet petit d'anís, un ratxet petit de conyac, de moscatell i l'altre tot conyac. El pollastre és de pagès, és més aviat gros. Aquí n'hi ha dos de pollastres perquè faig per 8 persones. Són grossos, quasi 3 quilos cada un. Anirem al primer de tot. Tenim la cassola aquí, s'escalfa l'oli, tenim l'oli i amb l'oli calent hem d'anar anar salant el pollastre i posar-li a la cassola que s'arrossegi. Ja el tenim ben gros, he hagut de fer 2 cassoles perquè n'hi havia molt, ja tenim les botifarres aquí, tot molt ben gros, i ara hi hem d'anar posant la ceba i els alls. D'alls ens prenem, en posem en gra i una entera a cada cassola. Posem una així, pelada i després ceba. Jo hi poso molta ceba i doncs també força. Els agrada molt la ceba i ha de bastant bé. Ara hi posem d'aquests també així i una fulla de llorer. Una fulla de llorer, en aquesta grossa n'hi posarem 2 una mica més petitetes i grans sueltos. Ceba potser una miqueta més, quedarà una mica, això també, dels alls, doncs hi posarem tots. Ja està, això per ara. Ara has d'anar arrossegant una mica, saltejant una mica la ceba, deixar-la una mica. Ara, si tira molt fort, ho repartirem. Es baixa a l'hora de deixar el fogó ben baix. I es tapa. El deixarem una estona. Que vaig fent ben baix. Una mitja horeta o així mirarem com està. Si li costa coure's, doncs posarem una mica d'aigua. Bé, ja tenim el rostit acabat. Aproximadament ja ha estat fent xup-xup una horeta. Hi ha hagut de posar una mica d'aigua, perquè ens agrada molt cuit, però està bé, ha quedat ben cuit. Perfecte, em penso. S'assembla una mica amb el rostit de les àvies d'abans. Bé, jo també soc àvia. I ja està, s'ha acabat.